Bon dia a tots, totes i totis. Benvinguts a un viatge per la rica història de Catalunya. En aquest documental explorarem alguns dels monuments més emblemàtics que han deixat en l'empremta insuperable en aquesta regió vibrant. Comencem el nostre recorregut amb la majestuosa Sagrada Família, l'obra mestra inacabada d'Antoni Gaudí. Les seves torres i tots els detalls que envolten la Sagrada Família fa que sigui un dels monuments més coneguts del món. Deixem la Sagrada Família per explorar el meravellós Parc Güell. Aquest parc colorit i ple de formes orgàniques ofereix una experiència única i meravellosa. El nostre viatge ens porta a les muntanyes majestuoses de Montserrat. Aquí, el monestir enclavat entre les roques crea una vista impressionant. Montserrat és un símbol d'espiritualitat a Catalunya.